difícil. Derrota difícil de pair perquè al final veus el partit i és increïble que perdis un partit així. O sigui, hem tingut infinitat d'ocasions claríssimes, o sigui, de sol davant del porter, no ets eficaç i, evidentment, al final, doncs, quan el partit està 0-0, doncs pot passar tot, però és que no ens han generat res, absolutament res. Ells s'han quedat amb 10, han dominat el partit la segona part totalment, hem estat a molt bon nivell, les hem generat, hem tingut el domini, al final doncs, una acció totalment aïllada, doncs una falta, un rebot, difícil de pair, perquè al final hem fet el que havíem de fer per guanyar el partit i quan no mates el partit doncs pot passar això. I és aquesta la pena, perquè per tot el més que no li puc dir res als jugadors. O sigui, és complicat d'explicar aquest tipus de partits, aquests resultats, però res, hem perdut una oportunitat, està claríssim, perquè avui el partit s'havia donat i havíem fet tot per guanyar i l'havíem de guanyar i el perds. Per tant, perds una oportunitat i res, aixecar-nos i seguir. No mirem... Ara no podem mirar classificació, podem mirar, doncs ara ja pensant en el partit, aixecar-te d'aquesta derrota, perquè és dura, perquè al final, quan tens tot per guanyar, ets millor, tens ocasions claríssimes per marcar, ells no t'arriben ni una, t'arriben només una, i és un rebot, una acció totalment aïllada, que evidentment l'han de defensar millor. Res, a seguir. Bé, al final és un tema de pair-ho, perquè això ara mateix estem tots fotuts, molt fotuts, perquè, com et dic, costa molt guanyar els partits i quan se't posen tant de cara i ho tens tant a la mà, doncs és difícil de pair-ho. I pair aquestes situacions amb naturalitat, és a dir, doncs entenent que a vegades no va, sinó que al final aquesta determinació que has de tenir, quan no la tens al final i deixes el partit obert, pot passar, has de matar abans el partit, no pots permetre al rival aixecar el cap en cap moment quan el tens en aquestes circumstàncies i assumir-ho, simplement, treballar